quiera apoyo. Nosotros soñábamos con morir en Rusia. Tengo un chaleco moral. La revolución se tiene que hacer de seguidiza, de seguidiza. Les mans a la massa. Nosotros, los que no tenemos nombre, los que no tenemos orgullo, los que somos una más. Bona nit, benvingudes a aquest espai de materialisme i lluita de classes a la ràdio. Aquest és un programa per compartir els conflictes que protagonitza la gent com tu, perquè l'actualitat passa per organitzar-nos. Els que tenen poder fan les seves notícies i nosaltres fem les nostres. Bona nit, Joel, què tal? Molt bona nit, emocionat d'estar, ara sí que sí, l'últim dia a aquest estudi increïble que trobarem moltíssim a faltar. Un i que a mi altre em venen cop. moltíssimes sensacions. Un altre cop. Ara, de veritat, prometo que sí que realment és l'últim programa, perquè demà, i em sap un munt de greu, venim a desmantelar la ràdio al matí. I, no sé, per mi és un dia molt especial, perquè amb la quantitat de coses que hi havia aquí i veure com s'ha anat buidant tot el pis, és un procés... Encara hi ha possibilitats de que això es mantingui, jo penso, Creus que podem seguir arrastrant-nos en aquest pis? Jo encara no he donat de baixa ni l'aigua ni la llum, vull dir que... Bé, avui tenim moltes convidades, o sigui que... Sí. Fem una mica de presentació, saludem ja prioritàriament a Josep. Bueno, jo com sempre contentíssim d'estar aquí. Em sap molt greu que marxem d'aquí, no em faig una idea, però contentíssim d'estar aquí amb vosaltres. I també tenim el Pol, que benvingut. Però entenc que aneu a un altre lloc, no? Sí, ens marxem de la plaça Reial al Raval. A Reina Amàlia. És un taper. Ravaleges, ja, no consideres que és el pur Raval, no? Anem a l'Ateneu Enciclopèdic Popular. Exacte. Anem a l'Ateneu Enciclopèdic Popular, que hi haurà un munt de col·lectius més, hi haurà, jo crec que més vidilla col·lectiva, però d'altra banda no serà aquest espectacle de pis que hi ha aquí. Direm una cosa per l'altra. I avui està la Sara. Hola, què tal? Molt bona, Sara. Que ve de Grècia, que ha estat allà. Sí. No sé. Marxaré aviat també un altre cop de volta. Estic molt contenta d'estar aquí, el meu primer cop a la ràdio i res, mi sentimiento está con vuestra mudanza también. Moltes gràcies. Què t'ha semblat l'espai? Bueno, està molt bé, molt gran, increïble. Necesita una mica d'amor, penso. Bueno. Pero nada que no se pueda comprar con dinero, también te lo digo. Diners, com que som un col·lectiu lliure de ràdio, no abunden, sobretot. No. Bueno, tenim amb nosaltres avui també l'Alejandro, que ha vingut a donar-nos un cop de mà amb el tema de la llengua, perquè ve des de Saragossa i faràs les intervencions en català, no? Home, i tant, sempre en català. Com et poso en pressió aquí, No, la immersió lingüística funciona inclús fora de Catalunya. La immersió lingüística funciona inclús fora de Catalunya. Increïble. Però és perquè arribava el TV3 allà, si no, no... Sí, exacte. Jo era més fan de la PM que vosaltres, probablement. Exacte. Increïble. Una altra victòria, no? Contrabanda. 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 91.4 FM Barcelona. Qué bonito. Us saludem, com ja hem dit, des de Ràdio Contrabanda, una ràdio lliure amb més de 30 anys d'història, un col·lectiu autoorganitzat que ens trobem aquí a la plaça Reial i ara mateix ens trobem en aquest estudi al que avui diem adeu ja per última vegada perquè portem tot el mes intentant saber quin seria l'últim dia i ara hem aconseguit ja organitzar el fet del trasllat a l'Ateneu Enciclopèdic Popular. Us recordem que estem emetent per la ràdio, per la FM, freqüència modulada al 91.4, per tota Barcelona i Rodalies, i des de la resta de Catalunya també ens podeu escoltar per internet en directe a la web contrabanda.org o podeu recuperar els nostres programes a la nostra pàgina lmalm de lesmansalamassa.contrabanda.org, des de la qual també distribuïm el treball que fem aquí a Contrabanda a tota la resta de webs i de serveis privats que vosaltres feu servir, com per exemple l'Ivox
o el YouTube també. Ja d'aquí poc ja no ho haurem de dir, però ara de moment també ens podeu recuperar allí. I tenim preparat... I ben aviat podríem vendre altres coses, no? Tasses o banderes o històries. Ens podem obrir... Sobretot històries. Intentarem vendre històries. Bé, de totes maneres, com sempre, i això és una de les coses que a mi més il·lusió em fa de venir aquí a la ràdio, és intentar engegar tots els gadgets de l'època soviètica, però abans saludem a la Blanca, que la tenim aquí. Hola, què tal? Hola. Moltes gràcies per venir. Saluda al micro, saluda al micro. Bones. Avui m'ha arribat que s'està preparant una secció, Hem muntat una bona timba avui. Hi som totes. Bé, engego els tingladillos que tenim aquí dels gadgets de l'època soviètica. Tenim... Sabeu que podeu trucar, el gadget, un dels millors, si no el millor, és el telèfon. El telèfon que, a veure si el veig, perquè està a 1000 llocs, 9303 9533, 93039533. Disfruto especialment lo de repetir el telèfon, no? S'ha de dir dos vegades o no es diu. I ja està endollat, no? El piuet aquest de color verd. Ja ho tinc preparat. Radioactiu. I és l'únic que estic esperant quan comencem la ràdio. I bé, doncs, entrem amb el que portem fent els últims mesos i les últimes setmanes, sobretot. Ja sé que per tu jo a les 9, però aquí estem... La quadrilla que hem mantingut el pes de la ràdio aquests dies. Doncs comencem amb la que ja és una secció habitual, que és el tema de la desinformació, no? Bé, comencem amb la secció que és bàsicament com mirar la televisió, llegir els diaris o seguir els mitjans de comunicació tradicionals. És a dir, una bogeria en la que és impossible discernir entre veritats vagues i mentides complexes a dojo, i encara diria més, on la mentida està tan maquillada que ja no existeix i ens hem de fer els xulos o els modernetes aquí teoritzant sobre la postveritat i totes aquestes pantomimes. Sí, la idea potser és buidar el cap de les notícies aquestes boges que les rebem contínuament i començar amb això, demostrar una mica l'absurditat d'aquesta realitat normalment que donen els mitjans i després ja entrem al tema. El Barça la torna a encertar amb el fitxatge. Després dels grans fitxatges de Dembélé, Coutinho i Griezmann, el Kun Agüero, el davanter que havia de ser la insígnia de la temporada, es retira del futbol. És important? Aquest tio era bo? Bueno, el que passa que el Barça ara potser tothom és tan dolent que era una última esperança. El 83% de les immobiliàries discriminen els llogaters per raons d'ètnia i de diversitat. Aquest és un tema tècnic. Un titular increïble, a part. O sigui, se'ls ha de perseguir. Aviam, buscant pis que no es vol un perfil divers. Què vol dir això? No es vol un perfil divers. Divers és guapo, no? Sempre. Sí, però què vols dir, perfil divers? Pues bàsicament que no volen a moros. Ara. No, ho dic que és important. És real. Per exemple, al meu poble en conec alguns casos, la gent que ve a acollir, que normalment s'ubica amb gent que està disposada a estar sempre temporalment a llocs, no? Als coberts, als llocs més o menys temporals. Però doncs resulta que preguntant-los, perquè hi havia llocs que inclús després estan ocupats, en condicions lamentables i tal, alguns fins i tot van sortir algun documental que després es va fer conegut. Que el podem recomanar aquí. El cost de la fruita, es diu, de Clara Barbal. Que en vam parlar. I que fa la veu en off la fa l'escriptor aquest que és de Saidí, el de La pell de la frontera. Ostres, soc molt dolent amb els noms. Ja el buscarem. Bé, però el cost de la fruita... La idea és que una de les persones que surt allà... Està produït per la directa, molt bo. Exacte. No, és molt recomanable. I ensenya la realitat, i la realitat és justament la del meu poble, que és un poble petit, i parlant amb una de les persones més grans que viu allí, o vivia allí ocupant, resulta que el xoc és quan et diu no, si és que jo ja tinc els diners per trobar el pis, si és que jo ja m'ho puc pagar, perquè jo m'he quedat, jo porto
anys vivint aquí. És més, hi ha gent que viu al meu poble, que es diu els Alamús, més anys que jo. És a dir, que des de petit, des de que tenia 2 anys, els conec, i són els meus veïns, però amb aquesta cosa, o sigui, mira que hi ha hagut el boom immobiliari i tothom li ha dit que no podia accedir a aquest pis. Fins al punt en què ni tan sols amb la pandèmia va poder accedir a ell, simplement perquè, per la seva raça, perquè ja és una qüestió de distribució de l'espai, de l'explotació. És a dir, la gent que és la propietària amb cases i la gent explotada i de fora, que es mantinguin una espècie de continuïtat temporal, no? Que no apeteix que tinguin un lloc fix com una casa. No? És lamentable, i el que demostra això és que no només és a Barcelona, també és a la resta de Catalunya. Juan Carlos I reaparece públicamente para ver a su amigo Rafa Nadal. A mí, aquest com... A su amigo, Home, aquest tio era madridista, però també... Si després diu a su enemigo Rafa Nadal, encara seria més raro, també. Rafa Nadal, que va guanyar el Premi al Treballador de l'Any. Això és real. Això és real? Sí. Li va donar al Rajoy el Premi al Treballador de l'Any. Va guanyar el Príncipe d'Astúries i la Creu de Sant Jordi, però... Sí, És un emprenedor, no? He de dir que la gent... Després de la secció que li fa i parla d'un paio de Marató que us anuncio que creu que es pot viure sense menjar. Ui, jo conec un. Després... Sense menjar Pròximament. i alimentant-te de la llum del sol pel teu cul. Terraplanistes al poder. Això és... Un moment. Això és molta crema. Llum del sol pel cul. Llum de sol... No entrem. No, deixa't de tonteries. Volem més informació. Un Llum del beso sol solar. pel cul, tio. Lo llaman. No, això, si volen saber-ho, han d'escoltar tot el programa fins a la nostra secció de després. Ah, claro, és veritat. Deixem aquest, no? Per obrir boca. Bueno. Sento a mi amiga. Mor l'exmembre d'ETA Anton Troitiño. Home, aquí és que es barreja una notícia molt loca amb un nom bastant graciós, saps? Vale, no tinc la notícia, però la gràcia és que és com delanter, no? Com brasileiro. De Boca Juniors. Però de què va morir? Analogies loquíssimes, Podríem barrejar la notícia Una dona amb certificat de vaccinació fals mor en un hospital de França després d'aplicar-li un tractament per a persones vaccinades. I nosaltres hem pogut fer una mica de reportatge d'investigació i hem contactat amb ara el testimoni aquí. El Omicron! És ell! Agafeu-lo! A contaminar les aigües! És ell! S'han portat el meu fill, era un bon fuster. Bon testimoni. Du testimoni de Omicron directament aquí a Ràdio Contrabanda. Bé, doncs això és el que la burgesia ens emboteix a través de les seves empreses de comunicació, de les xarxes socials que amaguen els interessos sota els paraigües de la informació democràtica. Després d'aquest rentat de cervell, d'aquesta sacsejada, de sortir centrifugats d'una rentadora industrial, entrem en la militància obrera i la política sindical. I com al Nadal, quan arriba el moment aquest de la secció laboral, arriba també... Arrastrar la dura cadena, trabajar sin tregua y sin fin, es lo mismo que una condena que ninguno puede eludir. El trabajo nace con la persona, el trabajo nace con la persona, el trabajo nace con la persona. Els més experts en els piuets haureu notat la fluctuació de la música, aquí una mica de fade away. No, clar, aquí estem fent ràdio per tothom. O sigui, si tu ets tècnic de so i necessites escoltar un programa el divendres a la nit, també. Bé, doncs avui, i davant de les crítiques que vaig rebre com a comunista de manera infundada la setmana passada, m'he preparat una secció en la que intentaré vincular tot el que m'he estat parlant en aquestes últimes setmanes, que el Joel ha estat a Mèxic perquè posi una mica els peus a Catalunya i a l'estat espanyol i recordi una mica el que ha passat aquestes setmanes, que jo
ja us dic ara, des de bon inici, que he estat super il·lusionat, perquè després de molts anys hem vist una lluita de treballadors i treballadores del metall, i la notícia que us porto per començar això és una notícia de novembre, que és que va començar la vaga indefinida del metall a Cadis. Piquets, càrregues policials i resistència obrera. Són els treballadors i les treballadores del metall de Cadis que han sortit aquest mes de novembre del 2021 als carrers per reclamar una feina digna. La reivindicació i la mobilització neix de 2 dies de vaga dels treballadors de les empreses auxiliars, és a dir, de les subcontractes, i que perillen de tancament amb els plans de tancament d'Airbus i de les empreses que treballen a la Bahia de Cadis. I m'agradaria portar primer, el terme que m'agradaria ressaltar d'aquestes vagues ha sigut el tema de la solidaritat obrera que s'ha despertat arrel d'aquesta lluita arreu de l'Estat, perquè ho vam comentar aquí al programa un dia que estàvem el Josep i jo sols, i davant d'aquesta falta de límits de la solidaritat obrera entre els treballadors i treballadores i els camarades que al final el que estan fent és lluitar pel pa, volia tornar-vos a recordar aquella manifestació de suport i aquell recolzament que va aparèixer a Galícia amb la concentració en solidaritat als treballadors i treballadores del metall de Cadis a Marinya, que és una regió que ja vas explicar que estava totalment oblidada. Sí, no ho recordo si havia estat per la qüestió d'Alcoa i de tot això, però sí que és veritat que allí hi ha tota una força de lluita oblidada i que trobo que en aquell moment va ser bonic. No me'n recordo massa, Isarn, tampoc me demano. Jo t'ho recordo, perquè per això ho he portat aquí a la nostra secció de lluita obrera i sindical. Centenars de persones treballadores a Marinya donen suport a les mobilitzacions obreres de Cadis. Essent partícips de la mateixa lluita en el seu propi territori amb les empreses Alcoa i Navantia. I ho viuen en la seva pròpia carn, amb unes condicions laborals cada cop més precàries i amb una planificació industrial que augmenta els beneficis de les grans empreses amb fons públics, mentre, evidentment, el que fa és deteriorar la classe treballadora i oblidar els territoris, en aquest cas, de Galícia i de Cadis. I aquí volia entrar amb un següent punt, que és un punt que torna a aparèixer a l'escena, el tema de la democràcia obrera. I és que els sindicats, el conflicte segueix amb les mobilitzacions de Cadis i els sindicats institucionals, Comissions Obreres i UGT, que aquí els denunciem, venen un altre cop, un cop més, als treballadors i a les treballadores amb un preacord que no passa per cap de les assemblees de treballadors i que al final l'únic que fa és assegurar molles als treballadors de l'empresa principal. Quan recordo, aquesta mobilització havia començat com tantes altres en l'actualitat pels treballadors de les auxiliars i de les subcontractes. I al final el que fa tot això és deixar fora aquests treballadors i treballadores mentre la burocràcia sindical manté els seus llocs de privilegi. I a tot això, evidentment, la coordinadora del metall de Cadis respon, i jo us he portat una nota una mica modificada, que hi ha periodisme d'investigació aquí, i m'agradaria llegir-la, en aquest cas és en castellà, perquè com són treballadors de Cadis... Home, si la fessin amb suahili sí que em sorprendria. Modificada del pal que... Modificada perquè, a veure... Que ets tu imitant a algú... No tan modificada. No se sap, ni se sap. No, la qüestió és que si hagués aquí de reproduir tota la lluita sindical ens podríem tirar a 2 mesos, no? I llavors he portat aquí un petit tastet. Cádiz y la lucha obrera. Nos arrodillan porque las grandes factorías son dictaduras en donde vivimos chantajeados. Si te estás calladito, te contrato. Si hablas, a la calle. Y a la calle nos fuimos, huyendo de las factorías para protegernos en nuestros barrios, que son nuestras fortalezas. Y la mayoría de nuestros vecinos nos acogieron con los brazos abiertos, porque en Cádiz aprendimos, hace años, que la lucha en las calles es rentable y que mantener abierto los 3 astilleros vale muchísimo más que quemar 100 bidones de basura. Pero tú y yo, y ustedes y nosotras, todas, sabemos que el orgullo de clase no llena nuestras neveras, que después de tantos días de lucha hay que pagar la hipoteca, la luz, hay que comprar los reyes. La presión ya no llega de la coacción de la patronal, la presión llega cuando volvemos a casa. Si en el piquete hemos vuelto a ser jóvenes, a ser libres, la vuelta al día a día es muy dura. Y para colmo, como nos han vuelto a vender los mismos de siempre, volvemos a las factorías con un 2% de subida salarial y un 98% de incumplimientos e indignación. Pero, ¿y si el orgullo de clase fuera rentable? ¿Y si nos llenara la nevera? Porque sin orgullo, sin salir a la calle, nos ha ido regular.
tú y yo, ustedes, nosotras, todas, sabemos que en el metal cada vez se gana menos. Nos aprietan más y tenemos muchísima menos libertad sindical que en los 80. Y si el orgullo de clase le sumamos la inteligencia obrera, orgullo de clase más inteligencia obrera igual a organización. Orgullo de clase más inteligencia obrera, las compañeras y los compañeros de Tubacex, después de 235 días de huelga y de devolver todas al trabajo, se hicieron más de 1000 kilómetros para apoyarnos y de postre nos ingresaron 5.000 euros en la caja de resistencia. De Argentina, de Uruguay, de Francia, de Madrid, Torense, Sevilla, Granada, vascos o catalanes. Con independencia de donde hayan nacido, se solidarizaron con nuestra causa porque la clase trabajadora no tenemos fronteras. Si los mismos de siempre nos venden, echemos a la calle a los traidores. Desafiliación masiva y renacimiento del sindicalismo de clase. Sindicatos como herramientas para los trabajadores donde el trabajador decida. Más importante aún que el mensaje es el mensajero. Y estos debemos ser obligatoriamente las trabajadoras sin intermediarios. Vuelta a las asambleas de trabajadoras. Y aquí acabe ya amb la irreductible Bahía de Cádiz como referente de la lucha es mayor orgullo que podemos tener en nuestra tierra. La organización de la clase trabajadora, de la gente normal, es nuestra revolución. Una sola clase, una sola lucha. I després d'aquesta declaració dels treballadors i les treballadores de Cádiz, arribem al dia d'avui, Joel, perquè recordem que tot això t'ho estic recordant. Sí, a mi em va bé, perquè clar, he estat fora quasi 2 mesos. El Pol també t'anirà bé, suposo. Sí, no ens hem enterat de res. I a dia d'avui ens hem trobat amb la repressió patronal i policial, la repressió contra les mobilitzacions obreres en contra del tancament de fàbriques, la deslocalització de serveis, la destrucció del teixit industrial del país i la precarització de les condicions de treball. La policia, i aquesta és una altra notícia que porto en aquesta secció, la policia deté a treballadors per suposada implicació dels disturbis de la vaga del metall. S'han detingut a 5 persones a la barriada del Río de San Pedro de Puerto Real. Hi ha una altra persona a Cádiz. Tots han quedat de moment en llibertat, això és una informació de servei que donem, però a espera d'haver de declarar davant de l'autoritat judicial burgesa. I els estan acusant, suposadament, de presumpte delicte per desordres públics, danys i lesions i atemptat contra els agents de l'autoritat. Que tant de bo els puguin acusar d'això. I aquí arribo amb l'última notícia, després d'aquest moment, ja ho sabeu que me creixo amb aquestes coses, les detencions... Hauries de tenir la gorreta de Fidel. Espérate. T'hauríem d'haver passat la gorreta. No és la gorreta de Fidel, és la gorreta del SUB. El SUB. Del SUB Galeano. Les detencions per la vaga del metall desencadenen la indignació en un barri obrer de Puerto Real. Una vegada més, tota la solidaritat obrera que havia impulsat totes aquestes mobilitzacions. La policia persegueix a treballadors i treballadores i fins i tot deté a un treballador a la sortida del col·legi de la seva filla. I davant d'aquesta repressió, doncs a mi només em queda fer una referència a un fet històric, que és el que ens caracteritza com a programa, que és que tot això no són lluites sense cap tipus d'organització. Tot això és el mateix que feia la CNT als anys 20, als anys 10. És el mateix que feien les organitzacions de masses les organitzacions de massa de treballadors i treballadores, perquè tenen caixa de resistència, perquè reparteixen entre la gent que lluita i perquè s'estan donant suport mútuament. I no volia acabar abans amb un record, perquè aquesta és la primera secció sobre la vaga, sobre la lluita sindical i laboral en aquests termes, però estic preparant una segona secció que en aquest cas vull recordar als companys de la lluita obrera de Nissan, que ara mateix ja està tancada, però que encara està en projecte de replantejament industrial, i també, evidentment, no deixa de recordar totes les subcontractes que van quedar fora dels acords de Nissan, i també llavors mencionar actualment, que és el que està passant aquesta setmana, per això acabem amb l'actualitat, el fet de la lluita dels treballadors i treballadores de la Male, que encara no ha tancat i ja veurem si tanca. Perfecte, secció contundent laboral. Home, avui havia de fotre canya. Secció Fidel. Està bé. Passem a la següent. Quina és la següent? La següent és... La següent és una música que està molt bé. Per favor. Escolteu-la tots, si no l'heu sentit, és la millor versió de la internacional que hi ha. No se'n pot trobar cap altra, hi ha molts remixos. Hi ha la internacional del trap, la internacional de qualsevol cosa, sí. Millor que la de reggae d'aquell dia. No, és aquesta.
Bé, evidentment, aquesta internacional cantada pels treballadors i treballadores del Partit Comunista de Jamaica és increïble, jo crec que és insuperable. Hem buscat moltes versions. Si algú té una de millor, que ens la passi, evidentment. Ja, s'ha de reconèixer que les versions de Narcos estaven pitjor gravades, això em dóla l'ànima, però és la veritat. I les seccions noventeres, hi havia un munt de versions com de música electrònica de la internacional que eren massa, o sigui, eren clarament massa, o sigui, hi havia massa diversió allí ficada. És veritat. Algunes inclús semblaven l'himne del PP. Sí, no, és que ja... Ojo la fina línia entre la internacional i l'himne del PP. És que els extrems es toquen. Sí, s'ha portat el català. Avui podríem fer aquí un munt de persones. Avui a Catalunya Ràdio els extrems es toquen. Bueno, Joel, què ens has preparat per aquesta secció internacional? A veure, vaig ràpid perquè ha vingut gent molt interessant i hem de parlar d'altres coses. Simplement jo volia explicar la motivació primer de tot el que havia pensat una mica, el tema del que havia pensat i explicar per què l'havia pensat. I jo crec que Pol també t'incumbeix, perquè a tot això, després ja parlarem de l'experiència i tal, però tot això, cosa que a mi no em passa normalment, vaig haver de conviure amb un gringo. Això és correcte, no? Llavors vaig haver de conviure amb un gringo, cosa que jo no estava acostumat, i vaig veure que realment el seu caràcter és igual que a les pel·lis. O sigui, aquesta gent, estem d'acord, viu en una pel·lícula. O sigui, és gent que si pogués perseguir-los l'FBI, no sé què, tal, un estatus per aquí. De fet, sí. De fet, en teoria el perseguia, no? Era com una cosa... Bueno, una pel·lícula. Clar, i vaig pensar, bueno, li pregunto, per exemple, el tema de... Perquè vam estar parlant i tal, el tema del sindicalisme als Estats Units. I el que jo no sabia, també perquè potser no m'havia interessat suficient per la història recent així dels Estats Units, és que resulta que als Estats Units el sindicalisme havia desaparegut. Cosa que jo no sabia. És a dir, ell em va dir, però si com a Estats Units com a tal no existeix. Si tu te'n vas a un estat o un altre pots trobar alguns com aquest tipus de sindicalisme especialitzat que defensen els profes, tot això, però que no hi ha un sindicalisme dels Estats Units. No hi ha absolutament cap sindicat que existeixi en tots els estats o que tingui una vinculació dels estats. I em va canviar molt la idea que tenia dels Estats Units, no? Perquè aquí tenim una idea molt general, però en realitat no és tant, hi ha un munt de diferències. I dic això perquè... Si m'estàs dient que en el país de l'individualisme no tenen cap organització col·lectiva a nivell nacional, Vaig a fer una referència una mica tonta, però és que jo sabia molt poc. Jo em recordava, per exemple, que era coneguda una frase de Sartre, el que realment no he llegit massa i no entenc molt bé el que diu, però que deia que quan van als Estats Units, i això devia ser a mitjans del segle XX, jo què sé, alguna cosa així, va dir que el que li havia impressionat més eren els seus sindicats i la seva lluita. És a dir, als Estats Units hi va haver molt sindicalisme. I resulta que havia desaparegut amb el neoliberalisme i tal. I dic tot això perquè aquesta setmana ha estat una qüestió històrica allí, perquè per primer cop la gent que estava, els treballadors i les treballadores d'un Starbucks han aconseguit sindicar-se. I llavors, aquesta era una notícia que celebrava molt els Industrial Workers of the World i diferents sindicats que hi ha, i ho celebraven... La cinquena internacional progressista, no? I no ho sé molt bé, això ja són temes comunistes de que us agrada ficar-vos etiquetes i tal, aquí no he entrat, però la idea, a mi em flipava primer la idea, que era que realment resulta que estan tan pocs sindicats que és notícia que algú es sindiqui al seu treball, i després la idea de que es veu que va anar allí el propietari de Starbucks. És a dir, quasi va ser una qüestió de llegir-los la Bíblia, en plan, no sindiqueu, no sé què, tal. Els hi van fer un show d'aquests a l'americà. Sí, evidentment. En plan, va venir tothom, no sé què. Un messies. I el que em va fer gràcia, del moment aquest de que van arribar... Als Estats Units funciona així, rotllo, el messies, tal, l'individu que arriba allí, és que van considerar que era molt perillós que fessin vaga, els van demanar, vagues, que s'indiquessin, i tan sols havien fet vaga. Perquè el perfil de la gent que va a Starbucks no podria suportar a gent sindicada treballant allí. O sigui, d'alguna forma el perfil de la gent que va a Starbucks, com a que, no sé, un cafè de no sé què, de no sé quantos, com a que aquella gent no tornarà a la que s'olori, que no hi ha aquesta simpatia... Que no és tan chill. Que l'Starbucks no és tan chill. Starbucks ha de ser chill. El que es coneix com l'expressió de has perdut el chill. Has perdut el chill. Has perdut el chill, tio. O sigui, joder, tranqui, saps? O sigui, no sé, t'estan explotant i tal. Chill. Però a Starbucks hi ha això, no? Llavors, com a que resulta que els havien demanat per favor... Si te demanes un croissant i te'l fique un pavo que no està chill... Hombre, por 6 pavos, que esté chill al menos. Claro. Estás pagando porque esté chill, claro, es así. Tú lo que vols es el chill, realment. Si no te'n vas Yo a... pago por la sonrisa, claro. Claro, tu pagues por la sonrisa. Claro. I el problema és que, clar, aquella gent es sindica i de repent ja està com una mica de mala llet. A lo millor fan un piquet o no sé, i no ha agradat. En vez de molotovs, frappuccinos.
Això ja trenca suficientment l'ambient. Això, als Estats Units ara mateix són pràcticament molotovs, ja, com en plan. Sí, i deia això perquè es veu que això no és tan anecdòtic, em sembla curiós i em sembla que és important que això passi, que hi hagi aquest canvi, però es veu que aquest canvi és massiu, que aquesta tardor hi ha hagut una escalada massiva de gent sindicant als Estats Units. I parlaven de que tenia a veure amb el fet de que aquestes... És a dir, se'n va anar la indústria, se'n va anar als països, diguéssim, a Àsia i tal, jo què sé, Milton Friedman anant allí a Hong Kong a adoctrinar a la penya d'allí, i resulta que ara ha tornat en forma, i això és la meva pregunta que us volia fer, és si creieu que justament quan es torna a crear llocs de treball que uneixen mils i mils de persones com Amazon, com aquestes grans superfícies, de repente torna a esclatar aquesta sensació de ei, estem tothom aquí, no? Junts una altra vegada, d'alguna forma. Als Estats Units, per lo que llegia, era una mica així. I llavors, la meva pregunta que us volia fer era els nous llocs com la paqueteria d'Amazon, que també es treballa una mica en sèrie, no? Al final té un rotllo d'aquest, és la nova fàbrica, encara que no es fabriqui? La Rosario ha treballat a Amazon, Sí? El Joel no et porta qualsevol pregunta, No. Sí. Aquí intenta trencar-nos. Sí, faig preguntes molt llargues. La idea és, les noves fàbriques són aquest sector terciari rotllo Amazon? Allí hi ha, diguéssim, les condicions com perquè neixin els sindicats i torni a reflotar tot això? Isar, senyala'm el que vulguis, jo no m'arrisco a respondre, és que no ho sé, o sigui, no. Sí, soc el dit acusador, l'espasa de Damocles. En plan, segur que dirà merda, algo se li acudirà. No, jo sempre per donar-te una mica el toque, saps? El tema de són les noves fàbriques, bueno, tot aquest reformisme te'l fots una mica per on t'hi càpigui, saps? Aviam, sí que mos entenem amb el tema de que s'ha d'intentar regular el màxim possible. No, això és evident. Amb això estic totalment d'acord. La lluita de les subcontractes és una lluita superimportant i ara mateix una gran part de la classe treballadora està organitzada en treballs que no són industrials. Però això em refereixo, com a noves fàbriques deia que hi ha una legislació estranya que encara no s'ha acabat de fer, que la gent ha de començar a lluitar pels seus drets, que hi ha 15 subcontrates diferents convivint, una mica com aquest fang que hi havia... Però la fàbrica no és la nova fàbrica, és la fàbrica. Excepte en rus, que tenen dues paraules per dir-la, però... Sí, però és que als països industrialitzats, diguéssim, que després van passar a no estar-ho, no hi ha tantes fàbriques, això me referia. No és tan majoritari. Però com que vens de Mèxic... Hi ha un curtcircuit que jo no aconseguiré resoldre avui i que, com que us conec i tal, podem parlar un altre moment, que és que realment, o sigui, Amazon és un intermediari. O sigui, i convertir un productor en un intermediari, ahir hi ha un desajust complicat. O sigui, aquesta gent són comissionistes. És veritat que Amazon produeix alguna cosa i tal, però que vull dir que al cap i a la fi Amazon... Com dones el clau, Jo a vegades penso que diràs merda, però com dones el clau, Jo crec que aquí... Però clar, aquesta és la contradicció, que Amazon no és productor, per això dic les noves fàbriques, és a dir, allí no és un intermediari i el que té és servidors i altres coses, però no... Sí, vull dir, allí no hi ha... La cooperativa també és la nova fàbrica. No, jo el que t'estic dient és que la nova fàbrica... Qualsevol cosa és la nova fàbrica. Sí, al cap i a la fi són fàbriques de serveis, no? Exacte, això és el que em referia. Community manager i tal, no sé quantos més... Vale, pues jo tenia pensat això pel tema també de que m'ha fet gràcia de que als Estats Units la gent es comença a sindicar. Això m'ho deia... Arriba cansat sempre. Claro, és de pensar massa. També això m'ho deia la meva família, que deia, sempre que deia alguna cosa, deia, pensar fa ser ruc. Aquest era el... Doncs mira, com que avui tenim aquí un munt de gent, ara faré un tall perquè saltem de secció i llavors passarem a parlar amb el Pol, que tenim un teatrillo muntat, una mica, no? Una sàtira que hem preparat aquesta tarda. De moment passo de secció. La gent no s'adona del poder que té, la gent no s'adona del poder que té, la gent no s'adona del poder que té. Ara el Pol m'està mirant amb cara loca perquè aquest no és el tall de la seva secció, no, és un tall reutilitzat. Guapíssim, Mariana. I llavors ara començarem amb el teatrillo que teníem preparat el Pol i jo, amb aquesta cançó que m'he baixat a última hora.
banda, el Caracol Viatger, amb el Hombre Caimán. Però ho sento, però és que estic a punt de plorar d'aquesta sàtira que estem fent dels viatgers de la Gran Anaconda, Pol. Sí. Increïble aquesta entradilla que t'has preparat, els ancians, la tu ames. Sí. Bueno, no sé si els nostres estimats oients han escoltat mai Els viatges de la Gran Anaconda. És un programa que fan a Catalunya Ràdio, un home que es diu Toni Arbonès, i és el meu programa preferit. I llavors, intentaré fer una mica de sàtira del programa, i amb aquest l'home aquest sempre entrevista gent que ha estat viatjant pel món i ha viscut experiències diverses, no? I com que ara venim amb el Joel de Mèxic i hem viscut algunes coses xules, doncs podríem parlar... A veure, hi ha dues coses de les que vull parlar. Una és, que no sé si donarà temps, això el Isard ens ho has de dir, sobre l'estada que vam fer en un poblat zapatista, així d'una manera ràpida, i després una historieta de vida que em vaig trobar que crec que és un pèl graciosa i podríem... Comentem-ho ràpid, dels zapatistes, ja us censuraré si us passeu una mica de... Avui s'ha animat el tio amb la gorreta de Fidel. La censura va, ui que vole. Diuen que és ràdio lliure i no és tan lliure. Vinga, va, endavant. Vale, començo jo ràpidament, Si algun dels oients es vol animar, al final vam estar amb unes brigades d'observació civil, amb un poblat zapatista, donant-los una mica de recolzament en una situació que tenen allí bastant complicada, en un problema que els seus veïns els ja estan robant terres, no? I nosaltres vam anar allí a fer aquesta observació perquè l'escala de violència no fos major, i en veritat no vam anar a ajudar, sinó que vam anar a aprendre, que això és la realitat, no? Primer de tot, dir que va ser una experiència increïble també per nosaltres, no només per anar allí d'observadors, i que el poblat en si, per cert, també dona molts ànims a tota la gent que dona aquest suport i fa aquestes brigades, perquè hem sabut, això és el que t'he comentat, que ens havien dit, de que ara la cosa està més complicada. Llavors estic una mica preocupat sobre aquest poblat en si i, no sé, envio tots els meus ànims a la gent que hi vulgui anar, a la gent que està allí, a la gent que fa tota la feina aquesta de denunciar el que fa tant l'estat mexicà com els paramilitars, com aquestes organitzacions. I res, realment, com a experiència, la veritat és que val molt la pena, i el que sí que volia comentar és que es veu, perquè no sé si comparteixes això, però a mi em passava que, per exemple, vam fer un programa aquí a Les Mans a la Massa sobre el tema del zapatisme, vam entrevistar la Flor, que és de l'Adhesiva, i a nivell teòric a mi em costava d'entendre. És a dir, havia de fer un esforç molt gran per entendre, ja no el contingut, sinó el llenguatge, la manera d'apropar-se als temes, jo crec que completament diferent a Occident. I m'ha anat molt bé anar allà per comprovar, diguéssim, com es viu in situ la situació i que forma molta part d'això, no? La gent que viu allí, que són majoritàriament indígenes i que parlen la seva llengua i que tenen el seu rotllo propi, al final és valorar també aquesta part, no? I jo crec que a mi m'ha canviat bastant la visió que tenia de lo que era el zapatisme en estar allí. Sí, i tant. Bueno, abans que no ens oblidem, si algú vol fer la formació per poder accedir a les brigades, doncs que contacti amb una ONG que està aquí a Barcelona, que es diu Lumàltic, i allí li donaran tota la informació, no? Bueno, l'Adhesiva. Lumàltic és la del País Basc i l'Adhesiva aquí, sí. Vale. Sí. Bé, ràpidament contar de què es tracta el conflicte, doncs així fent una mica de context històric, doncs el 94 els zapatistes es van alçar perquè ja en tenien prou de que els indígenes no tinguessin terres, d'haver de treballar com a jornalers, de que els hi paguessin molt poc, d'haver-se de morir de malalties curables, de no poder tindre cultura amb el seu idioma, per moltes coses, no? I es van aixecar tant en massa allí a Chiapas que ho van aconseguir, van fer fora a molts terratinents i el govern per aturar-ho va haver de... Ja llegó la revolució. Sí, el govern mateix mexicà va haver d'expropiar les terres amb un molt bon preu, a molts terratinents, i els hi van concedir a les comunitats zapatistes que es van alçar. Això, però, amb els anys, el que va passar és que la gent que no tenia terres s'ha quedat al moviment, s'ha polititzat, que ja ho estaven. És una de les qüestions que més ens va impactar, no? Era la seva alta consciència de
que ells estaven allí per un motiu polític, o el motiu polític de col·laborar entre ells, perquè ells, per exemple, no tenien terres pròpies, no? Tots els treballs els feien entre totes les famílies, no? I si hi havia alguna família que necessitava alguna cosa, pues entre tots s'ajudaven, no? Una forma de vida molt més col·lectiva, també, sí, per sí, ho que ha explicat el Joel. Imaginem-nos un poblat on cadascú tenia la seva casa, tenien certs animals, hortet i tal, però després la gran producció es feia entre tots, no? I això és una cosa molt diferent a lo que estem acostumats. Però el problema que s'han trobat és que hi havia gent que ja tenia terres, no? I participar d'aquest col·lectivisme doncs no els hi venia de gust, perquè per el pur individualisme, no? I ara fa 2 anys aquesta comunitat zapatista ha començat a rebre atacs dels seus veïns, de gent que ja té terres a altres llocs, que per purament econòmica els ja estan començant a ballar les terres, de fet ja els hi han ballat la gran majoria, i com que els zapatistes també són una comunitat molt pacífica, que de fet... Sí, això em va sorprendre també. Sí, de fet van fer la revolució el 94, van deixar les armes i no es coneix que hagin tornat, sinó que intenten sempre a través de les seves estructures de govern negociar els conflictes, però clar, aquests veïns se'ls estan quedant les terres i clar, ara mateix aquella comunitat està que no sap com podrà passar o si al final haurà d'acabar marxant. És un conflicte una mica trist, però bueno, nosaltres ens quedem amb aquesta consciència que hi ha gent a l'altra punta del món que viu d'una manera comunitària, que viu també amb una filosofia d'amor a la terra molt forta. Ells cultiven sense transgènics, ells recolecten les seves pròpies llavors, no utilitzen fertilitzants. Sin maíz no hay país. Sí. I no només en la producció, també s'organitzen en el tema de l'educació i de la sanitat, on són ells mateixos que es formen i exerceixen, ells en diuen procuradores, exerceixen aquestes professions. Sí, de manera autònoma, es preparen, tenen la seva pròpia educació, amb els seus propis continguts. Era una mica trist perquè, clar, el poblat aquell amb tota la invasió no es podia dur a terme com amb la ciutat que ho feien, i després primer va ser també veure l'estratègia de com canvia quan fas la revolució i després és una estratègia molt violenta, no? Però arriba el moment en què d'alguna forma t'han de dissoldre en el capital, i en aquest moment el que fan és enfrontar, i això ells ho tenien molt clar, i a mi em va sorprendre moltíssim, perquè has de tenir una paciència de sant per això, perquè pensa que la gent està ballant les terres al voltant del teu poble, o sigui, no és una qüestió teòrica, és una qüestió de que totes les hectàrees de les 150 que tenien, menys 4 o 8, una cosa així, ja no eren seves, no podien... Igualment, ells de no, realment aquí t'ho explicaven tal qual, perquè costava d'entendre també, o sigui, per què tanta paciència, explicaven en aquest sentit de dir, no, és que nosaltres primer la terra no és nostra, és de l'organització, això lo primer, i això és una gran diferència que costa d'entendre, però és imprescindible entendre-ho. I després d'això, no només que la terra d'alguna forma no és seva, sinó que el que no volen és que, és a dir, per ells, aquests enemics que tenen, que els diuen invasors, el que són al final és indígenes pobres com ells, molts, sobretot els que estan allí a treballar. Per tant, el que diuen és, no, nosaltres lluitem contra el mal gobierno, que és l'Estat i que són les estructures econòmiques de la gent poderosa i que han ficat al cap a aquesta gent la seva idea de capital. I ho diuen tal qual. Llavors, aconsegueixes entendre una mica més in situ de què va tot això, perquè de fet els programes d'un president que en teoria és d'esquerres, perquè AMLO, el López Obrador, és d'esquerres a priori, o sigui, no només d'esquerres, no és l'esquerra institucional típica, és una espècie, no sé si de Podemos d'aquí, quasi, que és el partit Morena. Resulta que l'estratègia és la mateixa, que és simplement agafar i fer projectes com Sembrando Vida. Sembrando Vida és el projecte que pràcticament... Jo ho vaig veure com la raó de fons, no sé si penses igual, Pol, però jo vaig veure la raó de fons de com a la gent que sortia, sobretot, evidentment, si surts del zapatisme, un incentiu més, com ha sortit d'aquí, tal, algo de pasta, i el que fan és donar-los-hi als indígenes d'allí el que ens explicaven, no? Casa, després et donen cotxe, carro, no? I després et donen una tele. Una tele! Què collons fot aquesta gent amb una tele? Estem parlant molt d'ONGs, no seran una mica el mal? No hem parlat d'ONGs en cap moment, de moment. Bueno, s'ha anat comentant, ha anat sobrevolant així. No dic res d'una ONG, estic parlant del programa de l'Estat de Sembrando Vida, no té res a veure amb una ONG, és el programa de l'Estat. Vale, i això, i llavors, aquest és el Sembrando Vida que ve de l'Estat, i llavors el que fa molta gent és que compra això i després resulta que a l'últim moment a lletra vida els diuen no, és que tot això després ens ho deus. Clar, al cap de 15 anys o segueixen involucrant-se en aquests projectes o perden la terra i això és el que passa, van a invadir altra terra dels zapatistes. Una mica de deute extern.
Sí, és el deute. Sí. Al final és un procés de privatització. Mèxic, després de la Revolució Mexicana, tenia una propietat gairebé tot el país col·lectiva i a través d'aquests programes, sobretot, part de l'alçament del 94 va ser per això, perquè van modificar la Constitució per privatitzar la terra i trencar el treball col·lectiu que s'havia assolit. Ho hem comentat, podeu recuperar el programa que parlem de la Revolució Mexicana i també dels zapatistes, que és de l'any passat, de quan fèiem programes històrics totxíssims. I bé, passem amb la vostra experiència més de satirilla, els viatges de la Gran Anaconda, no? Sí. Bueno, la meva, en veritat. Però bueno, hi havia coses curioses, també. No sé, tu portaves una llibreta amb determinats casos, com per exemple el tema dels treballs inventats, aquestes coses. No sé si tenim temps, però... Sí, dis-ho. Simplement és això. Digues. No, era simplement... Bueno, comenta-ho tu, perquè tu ho apuntaves més a la llibreta i tal, que és el tema de... Els contrastos. Per exemple, els treballs inventats. O sigui, ahí tenen una gran inventiva pels treballs. Aquí no s'inventen treballs, tampoc. Perquè jo coneixo molts community managers que... Ja. Però treballs inventats al carrer, que molen més. Aquí ja també hi ha virtuositat. El mamoneo dels treballs. Dissenyador gràfic de... Què fas, no? Explica'm, o sigui... Coach. Coach és el treball per excel·lència. Sí, a més, com el Greber que ha fet el llibre aquest de Trabajos de mierda, no? Com de que realment aquí hi ha molta gent que no sap què fa. Sí. Bueno, ja estan forrats i has de primer tio, conta la teva història, que no te No, era això, simplement era aquest detall que ho vam parlar l'altre dia amb el Pol, de si explicàvem o no aquests contrastos. Sí. A veure, això dels treballs inventats és que sempre hi havia gent fent coses que no tenien cap sentit. Per exemple, entraves en un bar i hi havia una persona que estava netejant amb gel hidroalcohòlic els menús. Bueno, és un detall. Però no feia res més, no sé. I després entraves, no, mascareta, no, és que sec amb aquesta taula d'aquí d'un metre. Bueno, això també passa aquí, aquestes coses, no? Sí, la idea és que, per a mi la idea que vaig acabar copsant del tema del Covid i Mèxic està en, primer, tothom va a Mèxic perquè perquè a Mèxic no hi ha restriccions, o sigui, la gent va a Mèxic per passar del Covid, això ho hem trobat, tots els turistes van allí, però a la vegada, d'alguna forma és com si la classe obrera, una mica lumpen, el que hagués fet és agafar les empreses i dir, que hi ha Covid, tio, jo penso inventar-me un treball i tu m'hauràs de contractar, saps? O sigui, estic rentant el menú del dia i això se paga, saps? Estic, no sé, venent les mascaretes a no sé on, totes aquestes coses, és a dir, hi havia 4 persones menjant i 15 persones atenent, i cada una amb un treball més inútil que l'altre, però apretant en plan, no, tot això és... O sigui, tots aquests rituals a mi em van encantar. Jo tinc una pregunta realment, i és... A micro. Aquests treballadors estan contractats per l'Estat o estan contractats per empreses? Jo crec que estan aquests per empreses. L'Estat també tenia... Hi havia una espècie de jerarquia en el que te mostraven com ei, nosaltres estem cuidant del Covid, però no de veritat. O sigui, no de veritat, vull dir, no com aquí. Però és exactament igual que aquí. Sí, aquí, però ahir es feia d'una forma com molt més teatralitzada d'alguna forma, és a dir, com per exemple encara existeixen els limpiabotes, que la gent s'assenta a dalt i encara se sent una mica com estan netejant les botes, era el mateix amb el Covid, és a dir, aquí és més la sensació de que algú és racional, no? Hi ha un expert, hi ha un científic i el que sigui, aquí és més aquesta sensació, i allà era més la sensació de, tio, t'estem cuidant, te l'estàs gozant, tio, o sigui, t'has demanat un menú, te'l netejo 4 vegades, goza-te-la, tio, disfruta de lo forts que han encontrat el Covid. I per què una empresa contracta una persona amb aquesta característica de lloc de treball? Perquè dona prestigi al lloc. És en plan, al meu lloc, 15 treballadors contra el Covid. Que el follin al Covid, 15 en tinc. I a l'empresa és realment això beneficiós? O sigui... Jo crec que les de cara al públic sí, perquè al final... És la mentalitat també del país que és diferent a la d'aquí. Allí el tema aparentar és important. Sí. És que conec casos d'estats que realment busquen treballadors d'aquesta mena, que jo que sé, per exemple, entres al metro i tens una persona simplement que et senyala la sortida. Ja està. Ja està, o sigui, aquest és el seu lloc de treball durant 31 dies, 365 dies a l'any. Llavors, són aquests llocs de treball realment necessaris? No. Si és per l'Estat, són necessaris? No ho sé. Però donen si és per una empresa, per què donen prestigi per això? Pues això, jo crec que és per la cultura de... La gent se sent arropada, tio. La gent necessitem contacte humà i necessitem treballadors. Exacte, molt bé, és això, el símbol d'estat. Sí. És símbol d'estat, o sigui, tens tanta pasta que te la pots fotre pagant gent perquè faci de fletxa. Però tampoc no sé si a Mèxic tota aquesta colla de treballadors lumpen que estàveu explicant cobren gaire, perquè jo crec que això és la precarietat de la precarietat. Ja t'ho dic jo que no, però... El rulillo de la precarietat. A veure,
continuem amb els contrastos o contra la historieta? Contra la historieta, ja. Però conta un contrast més, ràpidament, perdó, Isaac. Vale, lo que tu vulguis. És que vam arribar allí al centre de Ciutat de Mèxic i està tot ple de policia, però a fondo, amb unes camionetes grans, uns cotxes immensos, unes ranxeres. A més, els polis anaven darrere drets, amb metralletes immenses, i passaven per la vora d'uns nens que estaven demanant almoina, no? O estaven tocant la guitarra o te venien a vendre uns caramels, no? I era una mica aquesta com dicotomia de, per una banda, l'Estat s'està gastant molts diners per tindre presència policial allí, i per l'altra, ningú es cuida d'aquests nens, no? I hòstia, això va ser un dels impactes que més es va anar allargant durant tota l'estada. Ara no em no direu que hi ha cap diferència amb Mèxic, perquè hem parlat aquí dels pressupostos amb el Josep i la despesa militar aquest any no ha parat de pujar. Sí, jo crec que també és una qüestió cultural de que allí no es veu tan malament el treball infantil. O sigui... És una qüestió que, doncs, bueno... Bueno, a veure, i la historieta que us podeu trobar si viatgeu? Vaig deixar... El Joel va tornar cap a casa i jo pues, vaig començar a viatjar sol, i el primer dia tornava d'unes ruïnes de Palenque, allí tot trist, perquè estava sol, però clar... No, però espereu que tot va bé. Tot va bé perquè només pujar una hippie... Venia parlant de les seves vacances, Sí. Tio, treballem poc l'emoció al programa. Aquest programa és en plan Hawaii, tal, és un paraíso. Cada dia portarem un company que ha anat a visitar el Perú. Però això és exactament els viatgers de la Gran Anaconda. Correcte. No, però rotllo Mickey Moto. Sí, és exactament una mica això. de veu en off, saps? Una mica de... Quan vaig arribar a aquest país... No, pues a veure, estava trist, però evidentment vaig pujar amb un col·lectiu, que és una espècie de taxi, una pick-up on a darrere han ficat uns bancs i una caseta i tu hi puges allí i bueno, et pots matar en qualsevol moment, perquè si no hi caps has d'anar agafat darrere, bueno, ja us ho podeu imaginar. I en aquest col·lectiu hi havia una hippie, i bueno, pues la cosa va començar a anar bé, no? Perquè no sé què fas, no sé què, i la tia, sí, anem amb una rave, amb una ecoaldea, i jo, vale, però... Bueno, és que jo me'n volia anar a la selva, no sé què, i la tia, mira, si tens un dilema, el que has de fer és no pensar en el cap, pensar en el cor, jo. Sí. Tota la raó. Llavors... Aviam, entre la selva i una rave, a bodes em convides. Sí, correcte, molt difícil no era. I vaig arribar allí a la rave, no? I bueno, tot ple de hippies, no sé, hi havia bastantes drogues també, però allí hi havia aquells gossos, no sé si els heu vist, uns gossos que són de Mèxic que no tenen pèl, pues, molt guapos, sí. Però estaven per allí rondant i feien una mica de por també. I bueno, tot va anar bé, vaig dormir vaig dormir al terra directe perquè ella tenia esterilla per amb ella, però jo no en tenia, amb una mosquitera que ens tapava. Lo que s'ha de treballar, Pol. Sí, amb una mosquitera que ens tapava. Sabeu el que vol dir, no? Quan te tapa la mosquitera, no? Pues que no tape res. Ah, vale, jo no sabia que... No sé si m'explico. Això no es pot dir perquè quede lleig, però el Pol és una persona que medeix 2 metres. O sigui, per imaginar-se la situació una mica especialment... Té 3 mosquiteres, una no fa res, evidentment. Amb una mosquitera, al Pol, no sé què li tapes, però a lo millor li arriba a la coronilla. Però bueno, va estar bé allí, i bueno, pues van passar 2 dies per allí, uns hippies una mica locos, i després es veu que hi havia una trobada que potser alguns oients coneixeran, que es diu Rainbow Gathering. No. Sí. Tenim oients i participants que la coneixen. Cuidado. En pilotes i tal, no? Correcte, en pilotes del puto dia, de puta mare, tio. Tio, hola! Hombre. Portem aquesta exclusiva de que vas anar al Rainbow? Vaig anar al Rainbow. Hola! Lo siento por ti. És el meu somni, tio. Aquí hi ha gent que ja s'està començant a despullar com si fos el Rainbow. Com se'n van al bosc i van en pilotes i tal, i tot és perfecte. Però de hippies, no? Sí, hombre. Merda de hippies, quina quantitat de hippies hi havia. No, però molt bona gent. Molt bona gent. Hombre, clar. Anem tallant. Jo crec que anem tallant. No sé si et queda un tancament. La qüestió és que hi havia gent que portava viatjant tota la puta vida, saps? I quan havia de tornar me deien, tio, però per què tornes? Queda't aquí amb nosaltres. O sigui, gent que viu atrapada permanentment en el viatge. Després, allí, el meu millor amic va ser aquest noi, que us vaig dir que... El tio viatja, ojo com viatja bé aquest tio, sense pasta,
anava recorrent la costa menjant cocos i quan algú li donava algo de menjar, menjava. I si no, com que estava provant això de que es pot viure sense menjar, pues sobrevivia. Això ho heu tocat abans, no? Sense menjar. Isària li donava la raó. Lo que passa que no em va explicar que es veu que també es pot aspirar aquesta energia pel cul. Claro, no? sí. Perquè tu tens un chakra que si li toca el sol t'alimenta. És fer la fotosíntesis pura i dura, això, no? És una fotosíntesis anal, bàsicament. Bueno, a veure, jo com a conductor d'aquest programa potser ja ho hauríem d'anar aterrant, això. Llavors, bueno, a veure, algú més està molt cara la llum, tio. O sigui, millor, saps? A veure, avui és el rècord. Bueno, que una placa solar. Que si algú vol anar al Un nou rècord, perquè cada setmana hi ha un nou rècord, és a dir. No, res, acabo ja. Que si algú vol anar al Rainbow, de veritat, poca broma, està bé, perquè és fàcil conèixer gent, vas despullat i menges per bastant poc, menges poc, no he primat 6 quilos, menges cocos, però molt bé. Menges cocos. Jo vull anar al Rainbow, però... Positiva o negativa? Bueno, ara tenim aquí el que toque, que són unes seccions que aquí tenim entrada i sortida de secció, jo crec que és el moment de posar-les i entremig ja fem aquí les col·laboracions que s'hagin de fer. Explota, explota mi corazón. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Live life. Qué desastre si tú te vas. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. No, però... Què ens portes? Jo no porto res. O sigui, no, jo sí que porto algo, però pensava que Soy la yo Sara... el algo. Sí, ara aquest espai us el gestioneu com vosaltres dos vulgueu. Aquesta és l'entrada... No li he preparat una entrada de secció a la Sara encara, o sigui... Quina cançó haguessis demanat alguna cançó en especial? Sí. Manténlo prendido fuego. Aviam. Saps quina és? Sí, home. Esta. Però seguiu. Claro. La Sara és una dona militant i que porta durant, no ho sé, 8-9 mesos a Grècia. Entre que vas anar i tal... Bueno, més, sí, un any ja. És que ja portes gairebé un any. Perquè voy i vengo i ara torno mig any més, mínim. Pues Molt a bé. veure... Un segon, perquè ara et plantaré aquí la secció que m'has acabat de demanar, talment com si fos un tècnic de so professional. Molt bona, gràcies. De res. M'anima. No, però, tia, o sigui, conta'ns algo, o sigui, allí que hi ha nadons morint-se, no? O sigui... Sí. Tu ja vols... No. Hi ha nadons morint-se i... Entram a aquesta secció frivolitzant d'aquesta manera, loquíssim. Sara, sisplau. Sí. Vengo a alegraros la noche. No s'estan de morint veritat, o tants sigui, nadons és- al Mediterrani. La gent parla molt. Joder. No, però és veritat, o sigui, tu quan estàs allà currant un temps t'acostumes una mica, però quan tornes és com, com que dark, no, todo. I quan, o sigui, el jefe que tindré ara em va trucar com, torna't a Lesbos 6 mesos, tal, te contrato, i jo, uau, insòlito. Com el primer sentiment que vaig tenir va ser, com, no em va fer molta il·lusió perquè penses com, és tornar a un lloc que si a mi me roba l'alma, pues tio, imagina't la gent, saps? O sigui, que jo vaig allà, curro, em sento bé a mi mateixa i em torno i després tinc diners, saps, per mi. Però la realitat és que, o sigui, bueno, és una presó a cel obert, una presó literal, o sigui, jo recordo com anècdota barra epifania, clar, com ja fa un any, al setembre passat, va haver un terremot, vale? I bueno, tots els que estàvem allí, perquè clar, t'has de registrar quan arribes com a, no sé, tio, a la pàgina web de l'estat grec, vale?
amb el teu número de contacte és teòricament pel Covid, no? Perquè et puguin localitzar fàcilment. Pues a tothom li va arribar un missatge de bueno, ha habido un terremoto, tal, se prevé posibilidad de tsunami, bueno, aléjate de la costa, apunte al camp de refugiats a la costa, o sigui, literal. O sigui, jo treballo a la farmàcia, vale, del campament, és un container, tot és un container, i jo estic a 3 metres de l'aigua, del mar, vale? I clar, bueno... Quina por, perquè un tsunami en una illa, quan m'he dit... O sigui... No, és que a Turquia, clar, o sigui, la costa més propera era la turca, i com que l'epicentre va ser allà i que, bueno, o sigui, es van derrumbar edificis, va morir gent i tal, o sigui, va ser molt xungo, no? I clar, tu estàs a Lesbos i després no va passar res, però en aquell moment no ho saps. I jo estava sortint del meu torn, no? Jo estava sortint, jo no vaig notar res, tothom va notar alguna cosa, jo no sé, tio, no, estava molt enfocada. I clar, t'arriba el missatge i, bueno, allunyat de la costa, tal, i refugia't, no? I clar, i tu penses, i les 7.000 persones que estan aquí, a la costa, què cony fan? I és a nivell del mar, O sigui, és que amb que pugi mig metre al mar, és que ja s'emporta tot. I com a mi em va impressionar, com que, bueno, és literal una presó i ho veus, ja, dia a dia ho saps, però i si hagués passat alguna cosa, imagina't, 7.000 refugiados ahogados. O sigui, em va semblar surrealista i de veritat que em va fer, o sigui, que em va fer pensar molt. I jo suposo que viviu també en les vostres carns, perquè també esteu pendents d'aquestes coses, tot el tema de les decisions que va prenent els diferents governs, de si permeten entrar o no refugiats, de com funciona tot això, no? Sí. Bé, tot això els últims anys suposo que tu també ens podràs explicar, però sí, és que ha sigut una massacre, o sigui, el Mediterrani és un mare mortum. Sí, mare mortum. Hi ha una organització aquí a Barcelona que es diu així, que treballen amb tota aquesta gent. Sí. A veure, sí, o sigui, ara mateix és que va canviar molt i això és molt interessant de veure perquè qui està molt al dia són els que anomenen els smugglers, no? Els traficants, que bueno, això és tota una altra qüestió també aquesta figura, no, de la persona traficant que moltes vegades no existeix realment. O sigui, jo conec gent que s'han comprat ells la barca i o sigui, no hi havia ningú intermediari, però és real que també hi ha una màfia, vale? El tema és que aquests són els que ho porten molt més al dia, no? I ho veus molt en l'estratègia. O sigui, jo, quan va acabar l'agost, no? Que els talibans van dir, vale, ara Afganistan és nostre. Clar, estava tothom, totes les ONGs i tal, i tothom a les illes, que estan tancant, clar, és que aquí hi ha molta informació, apunte, o sigui, estan enviant tota la població, o sigui, tot volen, el govern grec vol buidar les illes, vale? I enviar tothom a terra, no? El que li diuen la mainland. Però a bord exterior, entenc. No, a Atenes. Els deixen allà i allà te quedes. O sigui, no hi ha res, cap xarxa de suport de res, o sigui, acabes al carrer, però el que volen és buidar les illes, no volen una altra Mòria, un altre foc, no un altre incendi, i volen alliberar atenció de les illes i el problema cap a la terra, perquè saben que la gent, o sigui, ningú es vol quedar a Grècia, és la realitat, i la gent marxarà. Llavors, confien molt també en tota... Com volen que la gent migri, caminar, no volen, o sigui, els importa una merda, no?, la integritat de les fronteres. Confien en que la gent sortirà pels seus propis mitjans de Grècia, vale? I clar, estaven fent un buidament massiu del pal, que jo estava treballant a Chios i 6 mesos abans hi havia 3.000 persones al camp i quan jo vaig arribar 6 mesos després 200. O sigui, en 6 mesos has mogut gairebé 3.000 persones que saps quan, o sigui, no saps ni quan portaven allà, o sigui, està clar que es pot, no? I a Lesbos igual, van passar de 9.000, 10.000 persones, ara 3.000 hi han. I què passa? Que clar, llavors va passar allò de l'Afganistan i llavors estava tothom, no, a les illes com a veure si ve una altra onada de gent, com tothom molt nerviós, no?, de com reaccionarà el govern grec també, i òbviament va haver, o sigui, molt reforçament, no?, de la vigilància policial i militar de les fronteres, més murs, més no sé què,
I el que estan fent, per exemple, ara, que és que a mi em sembla molt interessant perquè hi ha unes dinàmiques que no coneixem, no? I ara, per exemple, hi ha molts països d'Europa que per la situació a Somàlia i a Palestina accepten, o sigui, et donen l'asil sense fer ni entrevista, o sigui, només, vale, ets palestí, com es diu en català? Somalí? Sí, Somalí. Ja està, és refugiat sense asil i llavors ara tothom que ve de Somàlia. És que hi ha aquesta doble vara de medir, però és que a sobre a mi no em sembla ni nou, perquè de fet la política de la Unió Europea, que és el que tu comentaves també, és conseqüència del que tu comentaves, és conseqüència d'aquesta política de la Unió Europea, de crear camps de refugiats al bord de les fronteres exteriors de la Unió Europea, i en aquest cas tot el nord d'Àfrica, i dos, que després a nivell nacional els països més empobrits que justament estan a les fronteres d'aquesta unió diuen no, si és que tu no vols passar, vull dir, tu només vols fer servir la meva terra de pas, vés-te'n cap a Alemanya i toca-li la moral a tota aquesta colla d'europeus, no? Sí. Sí, i clar, ara estem veient que hi ha refugiats d'Afganistan que estan venint, però tenen una estratègia totalment diferent, no? És com venen en buques, o sigui, 300 persones, 70 persones, veleros, o sigui, això no havíem vist mai, a vela venint. Hi ha una espècie de l'Uber, ja, d'Uber de passar pel mar. Sí, no, bueno. Sí, perquè amb velero ja... Clar, però és molt guai perquè tu tens aquestes com ONGs que abans... Bueno, ONGs perquè t'has d'institucionalitzar per sobreviure en aquest sistema, no? Però hi havia molts col·lectius que el que feien era com Alarmfon, com es diu l'altre? Bueno, que el que fan és com atendre les trucades, no?, d'emergència i com fer reports, o sigui, fer informes de, vale, ja ens han trucat d'aquí, aquestes són les coordenades, aquí hi ha una barca en emergència, o està tothom a l'aigua, no?, el que sigui, o sigui, com fan la informació pública. Llavors, després l'estat grec, no?, quan fa tots els pushbacks que li diuen com, bueno, devoluciones en caliente, no?, que li diuen aquí. El gobierno más progresista de la historia. Sí, està claro. En devoluciones en caliente. Sí, i clar, el que volen evitar és això, clar, quan tu tens informació sobre un buque enorme, amb molts vídeos de tota la gent que hi és a dins, no tot està en xarxes, en Facebook, és molt més difícil fer una devolució en caliente d'un buque enorme, no? Clar, parles de la pressió amb 70 pública. persones. Clar, és la visibilitat, o sigui, estan jugant molt amb això, i el que fa tothom és arriba i es fan fotos, tio, i com les envien als Facebook de les ONGs, als WhatsApps de les ONGs, com estem aquí, perquè el primer que fa la policia és quan, perquè clar, estan detinguts, perquè, bueno, voy a pedir asilo, no, però estan detinguts, i els hi treuen els mòbils a tothom. És que està bé que ho diguem sense mascaretes, o sigui, al final tota aquesta gent el que estan és privats de llibertat, tota aquesta gent el que estan és en camps de refugiats, detinguts... Són criminals i han de provar el contrari, bàsicament. Doncs si et sembla, no sé si et queda alguna reflexió, però si no, amb això acabarem, Josep. Faig una mica final de tal, i jo sé que això no hi queda, però és un detall que té l'Isar. Claro que sí, home, jo per tu el que vulguis. Parla una mica més a micro, això sí. Sí. Jo intento portar una coherència perquè l'Isar me va dir, jolín, acaba amb alguna cosa, saps? Perquè s'acaba l'any i tal... Dona un acabat. O sigui, no és acabar tant com donar un acabat, saps? Dar cera, pulir cera, tio. Sí, totalment. I jo el que voldria és recollir un parell de coses que he dit els últims dies i donar uns punts cardinals que amb 2 o 3 minuts jo penso que s'acaben. Llenço una tesis que penso que és principal per a reconèixer el que he dit fins ara, que és que qualsevol religiositat és potencialment subversiva sempre i quan estigui feta en contradicció amb un sistema religiós hegemònic. A partir d'això, jo he vingut amb aquest programa fent-me'l simpàtic, però amb una informació concreta
I vaig començar amb el secret. Vaig començar amb la idea del secret, que era un anclatge teòric que facilitava la idea de que quan tu te comuniques amb algú, què li dius? Pues alguna cosa, però és una cosa que és oportuna. Jolín, jo et veig a tu i no et diré jolín, bé... Ets una persona desagradable. Exacte. Jo entenc el que vols dir. És una falla de la comunicació primigènia. Sempre, qualsevol... Ja l'estàs agafant, Ojo, Jo torno de mèdic i m'està costant. Estic tornant al seu món. Diu amb altres paraules, falla de la comunicació primigènia. No, però jo ho vull acabar el que he fet. O sigui, el meu objectiu avui és acabar el que he fet. I per què vull defensar el secret? Té una justificació, perquè habitualment les religions se les ha titllat de secretistes, de que amaguen informació, de que tal, i tothom amaga informació. O sigui, no fem res més que amagar informació. O sigui, jo et dic ara, bon dia, i t'estic amagant informació. I el mal dia que m'he passat ara, tio, que he tingut que anar a cagar 2 vegades, tio, perquè he anat a fer caca i estava contentíssim fent-me el cafè i el pitillo i no l'he acabat. I he hagut de tornar al vàter i l'he acabat. I ha estat estupendo, però tu te penses que te conto això? Claro que no t'ho conto tot. Això m'ho amago. Forma part del secret. Vivim a través del secret. El secret és el normal. O sigui, qualsevol societat és secreta. O sigui, no hi ha res més que el secret. Recordem que ha parlat de societats clandestines, de tota aquesta història, per la gent que no... No. Això és part del que he anat intentant portar aquí. I després, el següent programa, després del secret, era el de l'espiritisme i anarquisme a Catalunya. Que... Amb la Dolors Marín. No, bueno, ojalà, aquí no va venir ningú. Estàvem jo i l'Isarn... Increïble. Fent una sessió d'espiritisme. Sí? Hem fet sessions d'espiritisme. Aquí no va venir ningú. Aquí no va venir ningú. Molt espiritista, aquesta apreciació. Sí, fracàs de l'espiritisme. Si no va arribar ningú... Algun dia fer un programa de... Sí. Ja s'han fet. No vingueu aquí. Perdó, ja s'han fet. Aviam. Jo porto temps demanant-ho la història aquesta de que dediquem un programa complet i que no sigui jo dient tonteries i tal, però aviam, és veritat que aquí, que es va fer la revolució del 36, que la Segona República, que va haver una història, que és veritat, o sigui, vull dir que tal la i lluita tonteries. de la classe obrera. Joder, i que hi va haver una connexió complexa entre el lliure pensament i la classe obrera. Jo mai negaré el fet de que realment els drets els va defensar la classe obrera. Mai ho negaré. Però que la classe obrera va estar connectada en espais que no s'esperaven i que a vegades eren espiritistes, teosòfics, etc. Això va passar. És a dir, a vegades contar una història que està fora de lloc pot ajudar-nos per viure. És l'única història que... I el següent programa va ser sobre cultes de possessió. I intentava parlar sobre el tema dels cossos, saps? O sigui, com el poder s'impregna a través dels cossos i com els cultes de possessió d'alguna manera són una forma de revertir el poder, perquè, vull dir... Eren molt més horitzontalitzats. Quan no tens res, què més et queda que el teu propi cos? L'expressió a través del cos és l'última frontera. O sigui, és l'última manera de lluita. I això està registradíssim. O sigui, no és una qüestió de donar-se importància i tal. O sigui, els cultes de possessió és una forma de dir tu m'ho has pres tot. Jo tinc el meu cos. És una mica el fil de les teves seccions. Què té el que no té res? O sigui, perquè al final l'espiritisme també era una mica això. Cuerpo i secretos. I després, l'últim programa que vaig fer sobre el tema de... que ja ni me'n recordo, va ser la setmana passada... Demanar explicacions a la resta de gent del programa. Recordeu, hòstia, aquest... El mil·lenarisme. Mil·lenarisme i ecologisme, que jo penso que era una forma de portar-me
de portar en un temps contemporani com d'alguna forma les explicacions que no o sigui, la religió és una diferenciació de lo que està bé i lo que està malament i ja està, o sigui vols que acabem amb la religió és una diferenciació de lo que està bé i lo que està malament i ja està? No, l'únic que vull dir és que qualsevol expressió religiosa, encara que sigui absurda, encara que sigui lletja, encara que tu la veguis i diguis la reconeixo amb algo que no és oportú i tal, és potencialment una font de subversió. Qualsevol religiositat pot ser una font d'opressió i una font de revolució. Moltes gràcies, Josep. Vaya màquina. Acabem amb el que et caracteritza. Queda alguna secció? Todo es de color, todo es de color, todo es de color, todo es de color. Bé, i amb el final increïble de Lola i Manuel passem a acabar aquest programa perquè normalment relacionem tot el que hem fet els últims anys i portem aquí un moment històric. En aquest cas recordeu que no és una efemèride i avui estrenem l'última conyeta que hem preparat perquè us porto tot un tinglado perquè m'endevineu quin moment històric o quin personatge revolucionari m'he pensat. És un concurs? He plantejat una espècie de concurs. Llavors, aquesta secció ens lliga a la història de la classe obrera i seguim amb la idea d'amarrar-nos a l'estudi materialista de la història, centrant-ho en la lluita i les revolucions obreres i populars que han succeït al llarg del temps, com ja fèiem als programes de l'any passat. Llavors, que aquestes revolucions ens han d'inspirar i també les hem d'estudiar per aprendre dels errors comesos i no repetir els mateixos errors. I llavors, avui us proposo que entre tots intenteu endevinar quin personatge, moment i revolució històrica he pensat. Llavors, ara us plantejo aquí unes pistes i anem a veure si ho aconseguiu o en aquest cas sóc un màquina. Però faràs l'accent? No, en qualsevol cas ets un màquina. Faràs l'accent? Estoy en ello, camarada. Vamos a ver. Bueno, sobretot tingueu en compte els intangibles, com l'accent i el que coneixeu de la persona que ha triat tots els intangibles. Estem a Amèrica Latina. El moment o personatge històric, que en aquest cas sóc jo, doncs tingueu en compte això. Hem tingut accés als arxius d'una ràdio com a mitjans germans i també com a revolucionaris. S'ha pogut accedir als documents que hem modificat una mica també, perquè això ja és perquè no revelin el que heu d'endevinar, d'una ràdio, d'un país que vosaltres veureu si amb aquesta pista endevineu tot, quina ràdio és, quin país, quin moment o personatge històric, ja veurem. Ara us passo hi ha alguns buits, ja veureu, hi ha alguns espais en blanc en aquesta notícia que dona aquesta ràdio. Escuchen, caballero, camarada, el jueves 4 de agosto del año 1900... un grupo de jóvenes dirigido por... llevó a cabo una acción que marcaría para siempre el destino de... derrocó al régimen neocolonial y proclamó la República de... I ara us pregunto, primer, quina ràdio és la ràdio que feia això? Ja sé que els accents no se me donen molt bé, però ho estic intentant. No està del tot clar, Estàs demanant moltíssim, Estic demanant molt. Aquesta pista era difícil. Hi ha més forats que paraules. Dona pistes. No, hauríeu de tirar per aquí. A veure, una primera pista i tal. He intentat fer un accent així una mica cubana, aquesta primera pista. A veure, sí, a mi m'ha transportat directament a Cuba. Latinoamericà està bé clar, però de Cuba... Jo he sentit més a parlar el teu accent cubà que el propi cubà. O sigui, per mi, el teu accent cubà és Cuba. Llavors jo interpreto que va per Cuba. Llavors, a veure, pels entesos en Cuba, quina ràdio podria ser aquesta? Mare de Déu, si ets tu l'entes en Cuba i s'arrolla Pol, no em fallareu. Pol! Quina pressió, pobre! No, hi ha pressió. Com se deia el revolucionari cubà del segle XIX? José Martí. Ah, Radio José Martí, claro. Vale, pues no és aquesta ràdio. Vale, hòstia, gràcies, tio. Bueno, gràcies per intentar-ho, estic transportant. És la ràdio de l'Havana. I llavors... Si el seu nom és Ràdio de l'Havana, hòstia, quina tonteria. Que seria Radio... Dar una mica de... no sé. Al final no había nada. Estamos haciendo un concurso Radio Habana. Pronuncia una palabra. ¡Ah!
no era esa! No, pero venga, va, juguemos. Radio Habana en Madrid, José ¿sabes? Martí, ¿lo has visto en tu vida? Era José Martín. ¡No! Bueno. Mira, ¿en qué piensas cuando vas a hacer pipí la primera vez? No allarguem més. Quin procés revolucionari creieu que Ara, és? jo crec que és la revolució cubana. Pues no, tampoc és la revolució cubana. El asalto a la moneda. Pues ho sento molt. Espera, que Pol està intentant coses ja més d'especialista. L'assalto a la moneda? No, tampoc. Fresco del Voleu fer alguna resposta? Voleu donar una resposteta? Però Voleu llavors, estem parlant de Ràdio l'Havana? Sí. Ah, estem parlant de l'actualitat? No. No. Jo que sé, com ha passat també cosa així. És un fet històric. Bueno. Us veig molt perduts. Vaig a donar la segona pista. Vale. No, però, a veure, Isar, estem perduts perquè no estem ben contextualitzats. Fes l'accent com toque. Vale. Passo a la segona pista. L'accent Intento fer l'accent com cubano. toca. Saps? Com Fes-ho bé. no heu encertat, això és Ràdio l'Havana, i el que us llegia abans era una minuta, una entrevista a Claudio Hacking sobre una altra revolució que va passar aquest nom sempre lluny falla. de l'illa. O sigui, estic fent servir aquest recurs de dir no, és una notícia cubana. Hola, Però la és pua. d'un altre lloc. És d'un altre lloc, el que passa que no en teniu ni idea. No. Llavors, us vaig a posar algunes dades en aquests buits que tenim, El jueves 4 de agosto, caballero, del año 1900... Caballero. Camarada. Del año 75 de que No. se hizo la revolución. Pero, ¿tú No qué se apresuren, cubano, camarada. por favor? Del año Cubano. 1983. Ay, hay que currársela. Año 1983. ¿Tú sabes que yo me vaig menjar una hòstia a la cara? Perquè a un bar, vaig demanar una canya i li vaig dir fusilamos y seguiremos fusilando. La nuestra es una pelea a muerte contra el imperialismo. Se va a secar un pavo de 304 metres y me ha fotut un bofetón y el vaig dir... I amb raó. Me ha dit com mi tío lo fusilaron y tal. I... Després d'aquesta anecdotilla incommensurable, el que us vull aportar... Ojo, el Che Guevara de Cádiz que s'ha marcat també, Josep, Us vull aportar dos dades. La revolució... es una pelea a muerte contra el imperialismo. La revolució de la que estic parlant... Cubano, s'ha de dir. La revolució de la que estic parlant passa al 1983. Escolteu-me, per favor. 1983. 1983. I el que es declara és la república incorrupta dels homes... República incorrupta. La república dels homes Santa incorruptes Teresa. De Haití. Esteu llunyíssim, per favor, d'endevinar això. Pues, estem molt lluny, Passaré a una tercera pista. O sigui, Ràdio l'Havana li agrada això i fa propaganda d'això. Exacte, Vale, tu vas pillant. Vale, ja ho tinc, tio. Ja ho tinc. D'una revolució que és el 1983. Algo dels satèl·lits de la Unió Soviètica? Algun país que la Unió Soviètica ens ha molestat especialment? Bueno, ara aquí tenim les noves, la nova pista. La nova pista és... Peut-être. Le problème de la lutte de classe ne se plante en el nostre país com en l'Europe. Nous tenons la classe ouvrière de ville, des le punt de vista numérique, insuficient organitzat, tampoc existe pas. En bourgeoisie nacional. Què vols que ho faci jo? Fortament. Bueno, la idea era traslladar-vos en un accent català no afrancesat, en el que, bueno... No, ho has aconseguit, o sigui, per mi. Una mica com baix, no? Estem allí. I estic parlant de la lluita de classes. La República de los Hombres Íntegros. has Incorruptos. Hombres incorruptos. ¿De dónde? De Macron. D'algun lloc d'Àfrica. Burkina Faso. Ens anem acostant. Què ha sonat per aquí? A veure? Burkina Faso significa hombres íntegros en dos idiomas diferentes. La nova participant. Y las mujeres también. Y el personaje es Tomás Sankara. Totalment. I llavors ens falta el personatge. Tomás Sankara. Tomás Sankara. Vale, Ostres, no em pensava pas. Si no haguéssiu estat vosaltres aquí, no s'haguessin adivinat. Ni de conya. Espera, y yo os hago una pregunta. ¿Cuál es la capital? Yo me lo sé. Ouagadougou. Es que yo me la llamaba Ouagadougou, o algo así. Ouagadougou. ¿Ves? Increïble, la gent. Però un moment, que ja ens estem allargant, i com que sóc un màquina, i ja me tiro floretes, he plantejat que l'última pista també podria ser un altre joc dintre del joc. Vinga! Llavors, tinc aquí una altra última pista que us proposo que escolteu aquestes frases que us passaré ara en àudio, que escoltaran els nostres oients per la ràdio, i decidiu quina d'aquestes frases és la que diu el nostre protagonista. ¿Es francés, llavors, o qui? Oi. Es cubà? ¿Dónde viene? Doncs passarem llavors a escoltar les diferents frases.
El señor delegado de Venezuela también empleó un tono moderado, aunque enfático. Manifestó que son infames las acusaciones de genocidio y que realmente era increíble que el gobierno cubano se ocupara de estas cosas de Venezuela, existiendo tal represión contra su pueblo. Nosotros tenemos que decir aquí lo que es una verdad conocida y la hemos expresado siempre ante el mundo. Fusilamientos, sí, hemos fusilado, fusilamos y seguiremos fusilando mientras sea necesario. Nuestra lucha es una lucha a muerte. Contra el imperialismo. Nosotros sabemos cuál sería el resultado de una batalla perdida y también tienen que saber los gusanos cuál es el resultado de la batalla perdida hoy en Cuba. En esas condiciones nosotros vivimos por la imposición del imperialismo norteamericano. Pero eso sí, asesinatos no cometemos. Bueno, aquest és el primer tall de veu que heu pogut escoltar sobre un possible dels nostres protagonistes. No sé si penseu que això ho pot haver dit el nostre protagonista. Ara us poso la segona opció. Que sapigueu que per escoltar aquesta frase ha hagut de netejar tots els aplaudiments que surten entremig i el que diu aquest personatge és iniciarem la revolució cultural, o sigui, destruir tot el que no sigui comunista, prohibir el cristianisme i les bíblies per unir-nos a l'anticrist i finalment les dones han de tenir un sol fill i la resta han de ser avortats. No sé si penseu que això ho pot haver dit el nostre protagonista d'avui, però aquí teniu la tercera opció. On nous dit de rembourser la dette. Ce n'est pas une question morale. Ce n'est pas une question de se prétendu honneur que de rembourser ou de ne pas rembourser. Monsieur le Président, nous avons écouté et applaudi le Premier ministre de Norvège lorsqu'elle est intervenue ici même. Elle a dit, elle qui est européenne, que toute la dette ne peut pas être remboursée. La dette ne peut pas être remboursée. La dette ne peut pas être remboursée parce que, d'abord, si nous ne payons pas, nos bailleurs de fonds ne mourront pas. Soyons-en sûrs. Par contre, si nous payons, c'est nous qui allons mourir. Soyons-en sûrs également. Ceux qui nous ont amenés, ceux qui nous ont conduits à l'endettement, ont joué comme dans un casino. Tant qu'ils gagnaient, il y avait plein de débats. Maintenant qu'ils ont perdu au jeu, ils nous exigent le remboursement. Et l'on parle de crise. Non, Monsieur le Président, ils ont joué, ils ont perdu, c'est la règle du jeu. La vie continue. Bé, aquí tenim, evidentment, el nostre protagonista, que és Tomàs Sankara, dient com que es fotin tots els inversors, aquí no es paga el deute extern. Però és que clarament, amb el franc CFA, que és la moneda que s'utilitza allí, històricament, és una moneda que fa la França, que distribueix la França i que comptabilitza la França. Llavors, és que no té cap sentit. És evident que han fet una decolonització molt precària perquè l'Àfrica depèn encara de la França. I llavors, pues, no hi ha cap dubte de tot això. I finalment, Puta França. Puta França, Puta França. tanco aquest programa. Que s'ha de dir també, ja per acabar amb la França de merda que teníem aquí al costat, Ni França ni Espanya, països que... Que s'ha fet una... Perquè d'aquí poc hi haurà eleccions i s'ha fet un sondage, com es diu? Un sondeig. Una encuesta. Una encuesta, en català. Enquesta. Una enquesta Sondeig també existeix. de qui guanyarà i de com va tot el percal per allí, i la cosa està molt xunga perquè ha sortit un nou partit d'extrema dreta
pitjor, quasi, no sé si és possible, però pitjor que el Rassemblement Nacional, que és el partit de Marine Le Pen, que estan tots, els dos partits estan amb moltíssima força i llavors l'Esquerra està una mica en plan que no farem una coalició perquè estem una mica perduts, saps? França... Ostres, França. Blanca, t'hem de portar a fer intervencions aquí per poder-nos fer les frases en francès, perquè jo soc totalment incapaç. Perquè l'accent francès s'ha de millorar. I acabaré amb aquesta última opció del tall de veu, que ja sabeu qui és Tomàs Sankara, amb la revolució de canviar l'Alto Volta per la República de los Hombres Incorruptos. I falten les dones de Burkina Faso. Pot arribar... El Leprechaun! Agafeu-lo! És el Leprechaun! Però escolta, i falten les dones a la revolució i falten les dones encara, perquè s'ha d'anar-hi per veure que la situació està complicada. I acabem amb aquesta frivolité. Hau, Pugau!